Neus Lloberes tornarà a optar a la presidència de la Federació Empresarial del Gran Penedès. Després de 4 anys al càrrec, Lloberes i el seu equip volen consolidar una tasca de transformació de la FEC que creuen l'ha situat entre les principals patronals territorials de Catalunya. Un espai de representació i assessorament a més de 800 empreses de les comarques del Garraf i el Penedès, que també ha reforçat el seu paper com a lobby del teixit econòmic del territori, que ha ajudat a sortir d'un moment complex com el de la pandèmia i recuperar també el seu pols empresarial. Bona tarda. Neus Lloberes creu que els propers 2 anys han de ser suficients per acabar de millorar aspectes com els de treball en xarxa entre empreses i per augmentar també la seva massa social. Amb ella hem parlat avui d'aquesta transformació de la patronal empresarial del Gran Penedès. D'altra banda, avui també ens fixem en més detall qui conformen els diferents consistoris d'aquest mandat 2023-2027, tant pel que fa als regidors que formen part dels nous governs locals i que assumeixen aquesta responsabilitat per primera vegada, o bé repeteixen experiència, com també els que se situen en aquest mandat a l'oposició. Farem un repàs als ajuntaments de Vilanova, on recordem hi ha canvi d'alcaldia, i anirem també cap a Sitges i Cubelles, on es manté l'alcaldia, però en aquest cas amb canvis de socis de govern. A Sant Pere de Ribes i a Canyelles s'hi han conformat, recordem-ho, 2 governs amb majoria absoluta. Avui també ens farem ressò de les dificultats d'una parella invident, residents al Prat de Vilanova, que denuncien les dificultats amb què es troben a la via pública de camí cap a casa seva. Voreres en mal estat, mobiliari urbà al mig del pas o espais insegurs per persones cegues com ells són algunes de les queixes a les quals també s'hi sumen des de l'Associació de Veïns del Prat de Vilanova. Reclamen que es tinguin en compte les necessitats de col·lectius com el seu. Aquest juliol i agost torna el Sitgestiu 2023, que commemora els 25 anys com a festival cultural d'estiu. Unes 30 propostes conformen el programa, que inclou tallers, experiències enològiques, concerts de petit format i visites al Maricel i al Cau Ferrat, entre moltes altres propostes. L'objectiu, apropar al públic al patrimoni de Sitges d'una manera diferent. I en esports, Xavier Lafitte aposta per fer un pas endavant a nivell de professionalització i ambició esportiva al Club de Futbol Vilanova en el seu segon mandat, si els socis finalment l'escullen de nou president. Amb l'experiència de José Quereda Pirri com a director esportiu de tot el club i l'empenta i el pulmó econòmic d'una junta molt renovada, Lafitte ha presentat un projecte amb grans aspiracions esportives a curt i mitjà termini. La Federació Empresarial del Gran Penedès és a punt de tancar mandat, situada entre les 5 primeres patronals territorials catalanes. Fruit de la integració ara fa 6 anys de la Unió Empresarial del Penedès i de l'Associació d'Empresaris del Gran Penedès, la FEC suma ara més de 800 socis a la 50ena de municipis que formen part del seu àmbit territorial. Després de 2 mandats bianuals a la presidència, Neus Lloberes optarà de nou a la reelecció amb una candidatura que vol consolidar una tasca que creu ha permès modernitzar i rellançar aquesta federació. Bon dia. Han estat 4 anys convulsos, però principalment ho han estat perquè li hem donat un tom, hem modificat moltíssim la FEC, l'hem modernitzat. Ara tenim una FEC diferent de quan era fa 4 anys, i aquest ja era precisament l'objectiu de la candidatura. Per primera vegada hi havia 2 candidatures, hi havia un candidat i una candidatura, que era la que jo encapçalava, que era amb un grup d'empresaris i empresàries, que vam decidir que volíem treure més profit de la patronal territorial que era la FEC i que la volíem modernitzar, canviar, fer-la més propera als socis i sobretot contestar afirmativament la pregunta de què et serveix la FEC. Doncs sí, ens serveix de molt, no? Creiem que ara que han passat aquests 4 anys aquesta resposta és més afirmativa, però aquests 4 anys han portat molta feina perquè s'ha canviat tot l'estaf tècnic de la FEC. Entremig hi ha hagut la pandèmia, que no és excusa, però sí que ha entorpit, evidentment, una miqueta. I, per tant, tota la candidatura creiem que necessitem 4 anys més per acabar de consolidar aquesta feina. Això vol dir que seran 4 més i no més. I, per tant, em presento per 4 anys més, que crec que d'aquesta manera el grup d'empresaris i empresàries que ens van posar al capdavant de la FEC podem acabar la feina.
Del que estem més satisfets és del canvi de la manera de funcionar de la FEC. És a dir, la FEC ara té un equip molt ben preparat, que funciona molt bé i sobretot té un control econòmic rigorós. Com a mínim has de saber de què disposes i poder atendre els teus compromisos de pagament. Això ara la FEC ho té assegurat. Creiem que també el contacte amb els socis ha canviat molt i també la visibilitat que té la FEC. Això vol dir que la feina de lobby, de representar els empresaris i empresàries del territori, l'hem fet força bé i per tant aquí estem molt ben posicionats, però on encara creiem que ens falta una mica és amb la part de generadora de relacions entre les empreses. Volem potenciar aquests quatre propers anys el networking entre les empreses del territori i créixer en massa social. Aquest és l'objectiu, la part del nostre projecte que encara ens queda per aquests quatre propers anys. Malgrat la complexitat de la postpandèmia, el Garraf tancava el 2022 en el top 10 de les comarques més dinàmiques en creació de llocs de treball en la novena posició. Per la FEC, un dels principals reptes pels propers anys és donar resposta a la manca de sòl industrial que presenta la comarca, tot i que aquesta tendència ja s'està intentant revertir des dels ajuntaments de Vilanova i Sant Pere de Ribes. En aquest àmbit industrial, el sector de l'automoció és qui ha portat la nota negativa als balanços econòmics, tot i que en global de l'economia del Garraf, el sector de serveis vinculat al turisme ha estat el més dinàmic i el que ha permès tancar l'any amb una afiliació a la Seguretat Social més alta de la que hi havia abans de la Covid-19. Els estudis econòmics que impulsa la Federació Empresarial permeten radiografiar la realitat econòmica del territori i contextualitzar la situació de les comarques del Gran Penedès en el conjunt de l'economia catalana. És una de les àrees de treball de l'entitat que representa i assessora empreses industrials, comercials, de la construcció, de serveis i també empreses d'activitats primàries. Els darrers anys s'ha reforçat el treball en xarxa amb altres organitzacions empresarials. Un dels últims exemples d'aquest mateix juny és la creació d'una oficina per la transició energètica de les empreses del territori en col·laboració amb la CECOT. Un cop fets els plens municipals d'investidura, aquest cap de setmana els executius locals ja s'han posat a treballar. Entre els primers passos del nou mandat hi ha organitzar el nou cartipàs amb el repartiment de les diferents regidories de govern. Avui, però, ens volem fixar en com han quedat cada consistori per conèixer els regidors que conformen els nous plenaris d'aquest mandat. Molts repeteixen experiència, ja sigui a govern o bé a l'oposició, però també hi ha qui estrena el càrrec. El nou cartipàs a l'Ajuntament de Vilanova i la Geltrú compta amb un govern de 13 regidors. Es tracta dels 11 que ha assolit el PSC a les passades eleccions municipals, 4 més dels que va obtenir el 2019, i les dues regidores de Vilanova en Comú Podem. A les files socialistes hi ha 6 regidors i 5 regidores, sumant un grup municipal d'11 regidors, dels quals 5 s'incorporen a l'Ajuntament per primera vegada. Per la seva part, Vilanova en Comú Podem s'ha incorporat a l'Ajuntament vilanoví amb dues regidores, formant un grup que encapçala Yolanda Sánchez, que anteriorment ja havia estat regidora, en aquest cas per Iniciativa per Catalunya Verds. A l'oposició hi haurà ara fins a 5 grups municipals, 2 més dels que hi havia a l'inici de l'anterior mandat. El principal grup a l'oposició és Esquerra Republicana de Catalunya, amb 3 regidors que repeteixen presència a l'Ajuntament. En canvi, Transformem BNG, formació de recent creació, té 3 regidors que s'estrenen al consistori. Junts per Catalunya té 2 regidors que ja ho han estat també en els darrers 4 anys i també en tenen 2, la CUP i el Partit Popular. El cartipàs al nou Ajuntament de Sitges ha vist canvis importants per aquest mandat. D'entrada, el govern que encapçala la republicana Aurora Carbonell es manté Esquerra Republicana i Sitges Grup Independent. En el cas d'Esquerra, dels seus 4 regidors, l'única cara nova és la d'Albert Oliver, mentre que Sitges Grup Independent només repeteix el seu cap de llista, David Martínez. En aquesta ocasió, a més, el govern sitgetà s'incorpora Verds en Comú Podem, amb Carme Gasulla i Brandon Jones, que s'estrena com a regidor. I finalment, Nacho Rubí, que ha estat també a l'oposició els darrers 4 anys, ara està a l'executiu amb Fets per Sitges. A l'oposició es queda la força guanyadora a les eleccions. Junts per Sitges, de la que Mònica Gallardo i Rosa Tobau repeteixen com a regidores i Isaac Bielsa i Josep Van Gorkom s'estrenen al consistori. Pel que fa al PSC, al Margalló, dels seus 4 regidors, només s'incorpora a l'Ajuntament Elena Alonso, la representant del Margalló. La resta repeteixen. També es queda a l'oposició Guanyem Sitges,
Sitges amb Lorena Lucas com a nova regidora, i els que també debuten a l'Ajuntament sitgetà són José Antonio Gilabert, de Vox, i Eva García, del Partit Popular. Abigail Garrido lidera aquest mandat un executiu de 13 regidors socialistes. L'alcaldessa de Sant Pere de Ribes ha assolit per segona vegada la majoria absoluta, sumant de fet un regidor respecte als anteriors comicis. Fins a 9 regidors repeteixen experiència de formar part de l'executiu local. I només 3 regidors s'incorporen nous en aquest mandat: Josep de Barberà, Araceli Bau i Aixuària Còrdoba. Com a cap de l'oposició se situa UM9 CUP Construïm, de nou amb Esther Rodríguez com a cap de llista i acompanyada dels regidors Pau Garriga i Oriol Martí. Junts Via, que aquest cop s'ha desvinculat de la llista de Construïm, ha obtingut finalment 3 regidors: Albert Bonet, Pilar Chávez i Marta García. Daniel Caravantes serà aquesta vegada la cara visible de Fem Poble. Ell és l'únic representant que ha obtingut el partit. Vox ha obtingut per primera vegada a Sant Pere de Ribes representació al consistori. Francisco Javier Mira serà qui ocuparà l'acte de regidor per aquesta formació. Aquest mandat que ara comença, Cubelles comptarà amb un govern de 10 regidors dels 17 que conformen el plenari. L'executiu l'encapçala Unitat Covellenca, que amb 5 representants, un menys que ara fa 4 anys, va ser la força més votada a les eleccions del 28 de maig. 3 d'aquests regidors repeteixen càrrec: Rosa Fonoll, Josep Maria Huguer i Alexandra Corbillo, mentre que els altres dos, Àlex Noeda i David Kess, s'incorporen per primera vegada a la política municipal. A Unitat Covellenca l'acompanyen al govern el Partit dels Socialistes amb 4 regidors. Renata Badós i Núria Plana repeteixen presència al consistori, mentre que Arturo Carrillo i Pau Rodríguez s'estrenen en el càrrec. Del govern també en forma part Cubelles en Comú Podem, que té en Narcís Pineda, un dels regidors més veterans del ple, el seu representant. Pel que fa a l'oposició, la conformen 7 regidors. Els resultats electorals han situat Vox en presència per primera vegada a l'Ajuntament com a cap de l'oposició, amb els regidors Jorge Mena i Alexia Camardón. Aquest mandat continua a l'oposició Junts per Cubelles, amb els regidors Robert Monzonis i Enric García, així com també Dani Pérez, de la CUP. Esquerra Republicana passa aquest mandat del govern a l'oposició després de perdre un regidor. Esther Soler representarà els republicans. I qui recupera presència al plenari és el Partit Popular, que té en Juani Navarrete la seva regidora. I Canyelles estrena aquest mandat 2 nous regidors, els 13 totals que li pertoquen en haver superat els 5.000 habitants. Rosa Huguet encapçalarà de nou un govern que entre el 2023 i el 2027 conformaran 12 regidors, tots ells de Junts per Canyelles, després d'haver obtingut, a les passades eleccions municipals, la majoria absoluta al consistori. D'entre els representants de la formació, alguns repeteixen presència a l'Ajuntament, mentre que d'altres participaran de la política municipal per primera vegada. D'altra banda, l'únic regidor que queda a l'oposició és Nelson Araujo, del Partit dels Socialistes, que repeteix l'experiència d'ara fa 4 anys, quan també va ser l'únic representant que no formava part del govern de Canyelles. Anem cap a altres qüestions. El col·lectiu de persones invidents denuncia sovint les traves de mobilitat a la via pública que dificulten el seu dia a dia. Al Prat de Vilanova, una família d'invidents denuncien les dificultats que tenen quan utilitzen el tren baixant a l'estació de Cubelles. Avui els hem acompanyat en el trajecte que fan fins a casa seva. L'Associació de Veïns del Prat els dona suport i demanen més empatia amb les necessitats dels veïns i, sobretot, en casos com aquest. El Paulino i l'Àgueda, que fa 15 anys que es van quedar completament cecs, volen arribar a casa seva amb més seguretat. Quan creuen aquest pas de zebra del carrer Arles de Tec, venint de l'estació de trens de Cubelles i en direcció a casa seva, es troben un tros de vorera de terra sense rajoles i amb obstacles. Un cop han passat el pas sota via, van a buscar la passarel·la que creua el torrent de Santa Maria, on hi falta un esgraó i amb una barana que, lamenten, acaba massa aviat, amb el perill que suposa caure al buit. Ja al terme del Prat de Vilanova, aquest matrimoni invident han d'imaginar-se el camí amb un terra irregular per trobar el carrer de les zones. Bajamos la rampita y nos encontramos con, sin asfalto, con tierra. Tienes que ir buscando un caminito, que a los dos lados hay tierra y tienes que seguir, hay hierba y tienes que seguir por donde está la arena para poder salir a la carretera. A veces pasa que hay coches aparcados, con lo cual que también nos lo dificulta bastante.
Per arribar a casa, aquestes persones invidents encara troben més obstacles al carrer Juncar, on preferirien que la vorera hagués quedat a l'altre costat, en paral·lel a les vies, on no hi ha cap cruïlla. En general, demanen més comprensió de l'administració en tenir una via pública, diuen, cuidada i tenir més en compte les necessitats de col·lectius com el seu. Cuando hay una acera estropeada, cuando hay cacas de perro, cuando hay alcantarillas que faltan las tapas, que también las hay, y eso, cuando se arregla una cosa, no solo somos nosotros los beneficiados, la señora que va con el carrito del niño, la señora que va con el carrito de la compra, las personas mayores que van con su bastón, o sea que reivindicamos una cosa, pero que nunca, nunca somos nosotros los aprovechados solos. El Paulino i l'Àgueda tenen un apartament al Prat de Vilanova des de fa 20 anys i diuen haver demanat millores tant a l'Ajuntament de Vilanova com al de Cubelles, sense èxit. També ho van fer a mitjans de març des de l'Associació de Veïns del Prat de Vilanova. El de Cubelles no ha contestat encara, el de Vilanova sí que va contestar, es va contestar des de Participació, dient-nos que, bueno, que havien rebut la instància i que es posaven a treballar en intentar millorar sobretot el del pont de fusta i el tema del parterre per on creuen des del pont de fusta i que sí, que ho arreglarien i que mirarien d'adaptar tot el camí. Estem a mitjans de juny i no han fet res. Des de l'entitat veïnal també reclamen que es faciliti a un familiar d'aquests veïns una targeta d'estacionament regulat. Aquest juliol i agost torna la programació cultural d'estiu a Sitges amb el Sitges Estiu 2023, que commemora els 25 anys com a festival cultural de la temporada d'estiu. Unes 30 propostes conformen el programa, que inclou tallers, experiències enològiques i concerts de petit format al Racó de la Calma. Així com ja fa uns anys, hi ha visites al conjunt de Maricel, un capvespre de lluna plena, també una visita al Cau Ferrat a través d'una experiència olfactiva on el visitant podrà olorar el modernisme, i es faran també tallers familiars per descobrir els blaus de Picasso i Rossinyol. També hi haurà experiències amb degustacions de ranxo mariner, tastos de malvasia i cinema a la fresca al Racó de la Calma. L'objectiu de tot plegat és apropar al públic al patrimoni de Sitges d'una manera diferent. Tenim exposicions durant tot l'any, no? Tenim les visites guiades, que bàsicament donem contingut, no? Contingut intel·lectual, contingut artístic, no? I a l'estiu ens semblava que, aprofitant que hi ha tantíssima gent a Sitges, seria una ocasió per apropar-se d'una altra fórmula, més distesa, més lúdica, no? I per això incorporem, no?, aquests maridatges, doncs des del vi fins a la música, fins al perfum, no?, i els tallers, sobretot, per gaudir d'aquest patrimoni amb una altra mirada. Centre Mèdic FEDEAR. Red Bar. Fisiolab. Total Esport. I Frankfurt el Sortidor patrocinen el Dia Esports. Última part de l'informatiu per repassar l'actualitat esportiva. Avui ens centrem en la presentació de la candidatura de Xavier Lafitte per tornar a presidir el Club de Futbol Vilanova. Xavi, què tal? Hola, Marga. Una candidatura que ara ens expliques els detalls, podríem dir que prou ambiciosa. Eh? Fa aquesta impressió, no?, que vol fer un pas endavant. Ell ja ha estat el president els últims 6 anys, però aquest cop vol professionalitzar el club amb algunes peces importants, amb algunes noves àrees dintre de l'entitat i també, sobretot a nivell esportiu, moltíssima ambició. Com sempre, 3 grans eixos, econòmic, social i esportiu. A nivell econòmic, confirmar que es vol comprar una plaça en una categoria amb un equip com a mínim igual o superior a la qual estaria el Club de Futbol Vilanova, que mai seria aquesta propera temporada, sinó que en aquesta campanya 23-24 el Club de Futbol Vilanova, el primer equip, competirà a Primera Catalana, però també sense oblidar-se de la base, perquè vol fer una fundació per blindar les categories, tot plegat amb aquesta figura del director esportiu total, José Quereda Pirri, aquí a la dreta del president, que seria l'encarregat absolutament de tot. Fa més de 3 mesos diu que s'està treballant desinteressadament en aquest cas. Hi ha l'okay de Xavi Vilagut per seguir sent l'entrenador del primer equip. La aportació d'un
d'un nou departament de captació que lideraria José Lázaro i, com dèiem, un objectiu ambiciós a nivell esportiu en forma d'ascens a la Superliga. No se n'amaga en tot plegat perquè Xavi Lafitte sent que té les forces renovades i no només l'ànim, la moral, sinó també el pulmó econòmic de la mà d'una nova junta directiva amb figures importants com Quim Reche, com Eloi Reche, que pretenen fer un pas endavant. Aquí els tenim al costat de Xavier Lafitte. A nivell social, la promesa d'una nova web o de la creació d'una grada d'animació. Són, com sempre, només d'alguna manera esbossant els eixos principals d'aquesta candidatura que encapçala Xavier Lafitte, que vol ser escollit, reelegit el proper dijous, dia 22 de juny, per part de tots els socis. Com dèiem, amb aquesta figura per sobre de la resta, la del director esportiu José Quereda Pirri, i que sobretot feia menció en la presentació oficial de la candidatura de l'aspecte del futbol base, que sobretot a l'altra candidatura, la que encapçala Josep Maria Cremades, és on més li han abocat discrepàncies. Soy un amante del fútbol base, es una de mis pasiones. No tengo muchas aficiones en esta vida, pero la que tengo es muy grande, que es el fútbol, y sobre todo me gusta mucho pues el sentimiento de fútbol base. Me gusta estar cerca de los entrenadores, me gusta estar cerca de los niños, estar cerca de los padres, poder ayudar. Me considero una persona de club solidaria que respira fútbol las 24 horas. No hay muchas cosas que tocar, significa que el fútbol base está muy bien, y lo que hay siempre es mejorable, todo. ¿Y por qué vamos a mejorarlo? Porque no nos vamos a conformar con el trabajo bien hecho. ¿Por qué? Porque lo que queremos es que se nos recuerde en la historia del Vilanova por querer ser más ambiciosos. Estamos cerca también de cerrar un acuerdo con un club de primera división. Tampoco puedo adelantar nada porque simplemente son conversaciones y son conversaciones reales. Es un club con el que llevo colaborando y trabajando hace 12 años. También tenemos frentes abiertos a nivel internacional, pues para que nuestros jugadores de aquí de la base también puedan tener ventajas y también podamos recibir a clubes de fuera. Y sobre todo el sentirnos valorados, el saber que todos somos importantes, que uno hace mejor al otro. Per cert, per seguir parlant d'aquestes eleccions, avui especial programa Zona Mixta, que podeu recuperar després també al web, a canalblau.tv, a canalblau.cat, amb el cara a cara electoral entre el propi Xavi Lafitte i Josep Maria Cremades, on encara incideixen una miqueta més en cadascun dels projectes. Més futbol, avui anem molt futboleros. Marxem a la Fregata, a la platja de la Fregata, on hi va haver un escenari idíl·lic per la festa de cloenda de temporada de la Unió Esportiva Sitges. Un any especialment exitós pels de Jordi Martínez, d'aquí el tenim, amb el president, que a més va fer de mestre de cerimònies i on es va aprofitar per posar el punt final a una temporada amb reconeixement als millors. No només ha pujat el primer equip, que entrena Toni Salido a Primera Catalana, sinó també ho ha fet l'Infantil B, que ha pujat a Primera Divisió de la mà del tècnic Abdon Vidal, i també ascens del cadet A, en aquest cas a categoria preferent, el conjunt que entrena David Ávila. Aquests són els tres equips, per tant, que han aconseguit la aquesta temporada en tot el futbol primer equip i base de la Unió Esportiva Sitges. Aquest és el cadet A, repetim, que entrena David Ávila i que ha pujat a preferent. A part d'això, doncs, també moment per homenatjar alguns futbolistes que han estat tota la seva trajectòria a la Unió Esportiva Sitges i que pengen les botes aquest estiu, com és el cas de Gerard López i de Bruno Sistiaga, que a més han acabat aquesta etapa formant part d'una gran campanya amb el Sènior B, amb la Unió Esportiva Sitges B al costat d'Àlex Villa, l'equip que ha acabat tercer aquesta temporada al grup 12 de Tercera Catalana, molt a propet de les posicions d'ascens. El reconeixement, per tant, també per Gerard López i per Bruno Sistiaga en un dia especial, on el Sitges també es va reservar un parell de sorpreses. La primera amb la presentació oficial de l'equipació per la propera temporada. Equipació, per cert, que ja està vestint ara mateix el primer equip en la Copa Catalunya Amateur. Una Copa Catalunya Amateur on el Sitges ja està en l'última fase abans del sorteig, abans de l'estiu. I una equipació que arriba amb sorpresa. Aquest és Gerard Durant, Geri, el capità del primer equip de la Unió Esportiva Sitges. Una equipació que després d'haver arribat a un conveni amb una nova distribuïdora, que és Adidas, que vindrà distribuït per Futbol Emotion durant 3 anys. Aquí ho tenim amb l'Skyline al darrere, a l'esquena d'aquesta primera equipació, amb tot l'Skyline, tot el perfil de la façana marítima de Sitges i amb la bandera de Sant Jordi. Una última sorpresa en aquesta festa de cloenda de la Unió Esportiva Sitges, la creació d'una nova secció, de futbol sala que encapçalaran Òscar Henarejos i Miguel Ángel Torralba per seguir donant cada vegada més sortida a totes les vessants del futbol en el club sitgetà.
La Unión Esportiva Sitges ya tiene unas bases de forma de trabajo, de dinámica deportiva, y eso es, facilita las cosas a la hora de abrir el departamento de fútbol sala. Y realmente sí que hemos empezado a trabajar ya, ya se está cuadrando todo. Faltan cositas por rematar, pero realmente ya el proyecto está avanzado. Ya digo, aunque este año no queremos ser demasiado ambiciosos para hacer las cosas con cautela y no cometer errores, no tenemos intención de hacer 7 equipos ni 8, sino empezar con poquitos, tenerlo muy controlado. Y a partir de ahí, pues año a año, es un proyecto a largo plazo, es un proyecto ambicioso, pero que no hay prisa. Se pueden hacer las cosas con tiempo y bien. En quant al primer equip de la Unió Esportiva Sitges, com dèiem, va superar la penúltima eliminatòria guanyant per 3-4 i remuntant en els últims 10 minuts del camp de la Florida B, equip de quarta catalana. Ara hem de veure el sorteig, que depara avui mateix. I també primer fitxatge anunciat. Es tracta de Carlos Martínez, un veterà migcampista, ex entre molts altres equips del Martinenc, del Sant Boià, del Viladecans, excel·lent pelotero, que en diuen en l'argot futbolístic, i reforç de luxe per aquest mig del camp de la Unió Esportiva Sitges, que competirà a primera catalana. I ho rematem plegat avui amb més futbol, però ara ja no futbol federat, sinó futbol amateur, el de casa, el trofeu Primavera, que també ha tancat temporada, en aquest cas amb la final de Copa. Aquest és el passadís que els jugadors del barri de França li feien al Cubelles, campió de Lliga, i també emotiu minut de silenci per Josep Olivella, una figura molt representativa del futbol garrafenc, especialment d'aquest futbol no federat i que ens va deixar la setmana passada. De blanc el Cubelles en les imatges, de verd el barri de França del Vendrell, un conjunt que havia estat subcampió de Lliga, per tant, primer i segon de Lliga també. Es veien les cares en la final de Copa, que es va avançar amb aquest gran xut de José Joaquín Gutiérrez. L'objectiu del Cubelles, fer el doblet. L'objectiu del barri de França, aconseguir repartir-se els títols d'aquesta temporada, com la rep el 14, i el xut és inapel·lable. De fet, acaba agafant un efecte impossible pel porter del Cubelles. Però, com dèiem, el campió de Lliga no en va tenir prou i va aconseguir empatar just abans del descans. Boníssima la jugada per banda, la pilota que li arriba Daniel Carretero, i la maniobra també és bona. El control orientat, una finta, una segona finta, tothom a terra. Gol de l'empat del Club Esportiu Cubelles, que aconseguia que els de blanc arribessin una altra vegada amb les taules en el marcador. Grans gols, per cert, en aquest partit, en aquesta gran final de Copa. Abans havia jugat el partit pel tercer i quart lloc, que per cert es va endur el jumper, que va vèncer l'Amèrica Garraf, i en la gran final no va decebre. Bons detalls de qualitat. El gol de l'empat és molt bo per part dels cubellencs, i també el 2-1. Això ja són imatges de la segona meitat. Corrien ben bé 20 minutets d'aquesta segona meitat i l'acció individual de Gabriel Lancharo, que aconseguia acabar de donar la volta a l'Electrònic i permetia, per tant, als cubellencs posar-se 2-1, remuntar el gol inicial del barri de França. Després d'aquest 2-1, oportunitats per tots dos equips. És cert que podia haver empatat el barri de França en alguna de les seves arribades, també a pilota aturada, la centrada al segon pal, i està a punt d'arribar un jugador a rematar-la. La centrada, de fet, es tanca i era ja de per si molt bona, i també és cert que el Cubelles podia haver evitat un puntet d'emoció si hagués transformat algunes de les moltes ocasions que va tenir també el conjunt local, rematada creuada del propi Dani Carretero, que acabava fregant el pal. Canvi, per tant, de Copa també el Cubelles, que fa el doblet, ha estat el gran dominador d'aquesta temporada al trofeu Primavera, i al finalitzar, com sempre, la festa de cloenda de temporada amb premis pels millors. L'equip més esportiu ha estat el de Street, el jugador màxim golejador de tota la Lliga, Eric Nogales, i com sempre amb l'Alfonso Uceda, el president, i el Juan Segura, que és l'ànima mater d'aquest trofeu Primavera, lliurant tots els guardons i donant per finalitzada una vegada més, una temporada més del trofeu Primavera. Remarga, felicitar els campions. Costa molt. Abans eren trofeu Primavera, on hi havia 15 equips a la primera divisió, 15 equips a la segona. Cada vegada costa més. Ara n'hi ha 8, però fan bé les coses i també hem de donar el seu espai mediàtic. I tant, també està bé que ho expliquem. I tant. Avui repàs futbolístic del tot. Has vist? Molt de futbol avui, sí, senyora. Molt bé, Xavi, doncs demà més. Demà més. Ens acomiadem d'esports, ens acomiadem també de l'informatiu. Demà, com dèiem, més actualitat i més notícies d'aquí, de la comarca del Garraf. Els esperem, que acabin de passar un bon dia.